Avui vull parlar-vos d'un llibre que ha sigut censurat a diversos països i prohibit en alguns moments. I es tracta de No res, de Jean Teller, una novel·la de l'any 2000 que utilitza l'adolescència com a excusa per parlar del sentit de la vida, de què és important o no. I tot a partir d'una situació. I és que el Pierre Anton, que és un alumne de secundària, un dia decideix sortir per la porta, pujar-se a un arbre i no fer absolutament res de res. Els seus companys, els altres alumnes, intentaran buscar quin és el sentit de la seva vida, què és important per ells i per què val la pena viure. I aquí tindrem la història d'aquesta cerca, que no us diré si l'aconsegueixen, si troben el que té significat o no per ells. I què dir-vos, que aquí passen coses grosses, però crec que és una obra que ens hauríem de llegir tots. A mi m'ha encantat i us la recomano al 100%. A més, es llegeix de manera molt lleugera, tot i que parla d'un tema molt filosòfic, i crec que aquesta és una gran virtut. Això sí, com a contrapunt, he de dir que hi ha hagut alguns capítolets per aquí al mig que jo pensava, molt bé, però què més vols dir-me? Doncs sí, creieu-me que té coses a dir fins al final i que té un final que és increïble, que a mi m'ha agradat moltíssim i crec que és una obra de ficció que xapó, la veritat. No sé si el coneixíeu, jo l'he llegit ara perquè, moltes gràcies a Editorial Coma Negra, que me'l va enviar per al 25 aniversari, que han fet la reedició, perquè aquest havia sigut un llibre amb molt d'èxit, que ha rebut un munt de premis, i la veritat, havent-lo acabat, ho entenc perfectament. Ja em direu si coneixeu o no aquesta història i què us sembla. Adeu!